En la que es celebra i es commemora els avenços que s'han aconseguit en quant a la protecció dels drets dels infants, però també una data reivindicativa per recordar que n'hi ha nens i nenes que estan en una situació més vulnerable i que, per tant, s'ha de continuar lluitant i treballant perquè tots els nens i nenes d'arreu del món tinguin les mateixes oportunitats i les mateixes condicions d'igualtat i un futur millor. Nosaltres des de l'Ajuntament volem escoltar-vos i per tant la vostra opinió i la vostra veu és important. Per això vam crear el Consell dels Infants i per això mateix volíem agrair avui als consellers i conselleres del curs passat que ja han acabat la seva tasca i donar la benvinguda als consellers i conselleres que ara donaran continuïtat a aquesta feina. Condemnem que la violència contra nens i nenes ha existit al llarg del temps a totes les societats i continua sent un problema alarmant a nivell mundial. I per això reivindiquem que tots i totes tenim dret que tothom ens tracti bé i que ningú ens faci mal. També és el nostre deure respectar els infants i a la resta de persones. Poco a poco tú sabes cortar. Casi lo tienes, casi. Ens està costant. Joel, tu, tranquilo. Ara sí, el famós joc de la corda tallada. Molt important que hi hagi dues cordes exactament iguals una de l'altra, perquè si no el joc no... No? Sabeu què passa? Que si no són iguals, el joc no. Llavors, tinc una idea, tornem a començar, fem una altra cosa i ja està, què us sembla? Perquè això no... No? O millor, Joel, puc fer aquí un segon. Tornem a començar i ja està. Com ho veiem? Aplaudiment pel Joel! Gràcies, Joel! Ja pots anar una altra vegada. Moltes gràcies.